Aquest és un Draw My Life de la meva història en el món de la cinematografia. Tot va començar quan tenia 10 anys i vaig adquirir la meva primera càmera de fer fotos de carrets. I en aquell moment ja tenia bastant d'interès i molta curiositat pel món de la fotografia. I em feia moltíssima il·lusió fer fotos, tot i que no podia fer-ne gaires per no gastar carrets. Als 12 anys vaig adquirir la meva primera càmera digital i m'encantava fer fotos i la veritat és que em frustrava una mica no entendre com funcionava del tot perquè jo veia una imatge als meus ulls preciosa i deia la vull capturar i feia una fotografia amb la meva càmera i no quedava igual. I més endavant vaig entendre el concepte de mil·límetres i per què passava això. Amb aquesta càmera vaig començar a fer algun vídeo, feia tutorials de com fer avions de paper i els penjava al YouTube. Feia altres tonteries com un vídeo que es deia què passa si graves el que graves, en què vaig gravar a la pantalla de l'ordinador, després vaig gravar a la pantalla veient el vídeo de la pantalla i així successivament diverses vegades fent el tonto. Això amb uns 13 anys. Després als 14, un gran pas, vaig fer el meu primer curt, gràcies a una gran influència que tenia jo en aquell moment i una persona que em va motivar, que era Frediu, es deia, feia vídeos d'acció i els penjava al YouTube i a mi m'agradava molt i vaig començar amb la idea de fer vídeos amb efectes especials i vaig fer un que es deia Les apariencias enganyen. Vaig tardar un mes sencer a fer-lo, una tonteria de vídeo d'1 minut i tothom es va riure de mi perquè, bueno, era molt xorra, però clar, és el primer. Però a mi m'era igual, així que vaig seguir fent vídeos i seguir practicant. I després als 16 per fi vaig aconseguir, van comprar la meva primera càmera de vídeo, una molt dolenta, d'uns 300 euros, però jo estava molt feliç perquè amb la que gravava anteriorment era d'un amic i encara era pitjor. Amb aquesta càmera vaig descobrir que això realment m'apassionava, tot aquest món. Jo vaig començar a estudiar pel meu propi compte Premiere Pro, After Effects, com fer efectes especials, Photoshop, de tot. I això em va portar amb 16 anys a guanyar un concurs de vídeo del RAC, que es deia Joves i Conducció. Vaig acabar en la primera posició de categoria de vídeo, amb un curtmetratge molt simple. Després, als 18 anys, va ser una gran etapa per mi, gràcies a que havia guanyat el concurs. Una empresa, la Noció La Toscana, es va interessar per mi, és una multinacional, una gelateria, i em va demanar que els hi fes com un anunci d'un esdeveniment que feien a Barcelona. Jo no els hi vaig demanar de cobrar res, tot i que van insistir en que cobrés alguna cosa, perquè jo ho feia per passió. Jo l'únic que els hi vaig demanar va ser que m'alquilissin una càmera, que actualment encara és amb la càmera que he treballat amb millor qualitat, era la A7S de Sony. Segueix sent una de les meves càmeres preferides, vaig disfrutar moltíssim treballant amb aquesta. I després l'altra gran cosa que vaig fer va ser el meu trek, el treball de recerca, en el que vaig fer un videoclip amb la Canon 600D, que era la càmera que estava utilitzant en aquella etapa, durant els 18. Era una càmera que m'havia deixat una tieta. I jo molt feliç d'utilitzar aquesta càmera, perquè era un gran avanç, també. En aquella etapa va ser que vaig descobrir què és el que realment m'apassionava. Sí que m'agradava tot el món del cine i el vídeo, però vaig descobrir que el que m'agradava de veritat era ser director de fotografia. Era la cinematografia, la il·luminació, tot lo tècnic de càmera. M'encantava. Ja passem als 19, en el que vaig fundar la meva web, ferranmiret.com, i va ser un gran pas. I també em vaig fer les meves targetes, les que utilitzo actualment. I arribem a l'actualitat, als 20. Als 19-20 jo vaig voler entrar a estudiar il·luminació, però no vaig entrar per falta de nota, així que em vaig decidir fer un any sabàtic i esperar-me el següent any per tornar-ho a intentar. I en aquest any sabàtic vaig poder treballar durant 6 mesos i em vaig poder comprar per fi la meva primera càmera bona amb els meus diners i em vaig comprar la que actualment utilitzo, la Panasonic G7, una càmera molt bona que em permet gravar a 4K i una qualitat magnífica. Després de l'any sabàtic, per fi vaig començar a estudiar a Jesuit de Sarrià, tot i que no he començat a estudiar el que volia, perquè estic fent producció en comptes d'il·luminació, perquè tampoc vaig entrar. Però tinc la intenció de després entrar per fi a il·luminació. Aquest any ha sigut un gran any.
he fet 2 grans projectes que m'han marcat. Un és Heroes Tonight, un videoclip, més aviat és un curtmetratge dins el format de videoclip, dirigit, produït i la direcció de fotografia també feta per mi. Va ser un projecte molt gran, amb més de 30 persones involucrades, molts figurants, i va ser molt d'estrès, ho vaig passar bastant malament per la pressió, però va sortir molt bé. Va tenir molt bona rebuda, vaig aconseguir sponsors per poder-ho pagar i no perdre diners en el projecte. La televisió de la meva ciutat em va entrevistar, la ràdio també, vaig sortir per la ràdio en una entrevista, vaig sortir en diferents medis, revistes, la notícia promocionant el videoclip i va tenir molt bona rebuda, va agradar molt. L'altra gran cosa que vaig fer va ser un anunci per One Day, i aquest ha sigut molt important per mi perquè ha sigut el primer projecte en què he sigut director de fotografia. I és que fins ara tots els projectes me'ls havia fet jo i havia aconseguit gent perquè m'ajudés o no. Però aquest va ser el primer en què un productor em va contactar perquè fos el director de fotografia del projecte. I la veritat és que em va marcar perquè vaig poder centrar-me en el que realment m'agradava i vaig aconseguir uns resultats que no havia aconseguit mai. I aquesta és la meva història fins a l'actualitat. Això només acaba de començar. Queda molta feina per fer.